Si de la meva mà estigués a expropiar i enderrocar, sens dubte, el Port Olímpic de Barcelona i la seva zona d'oci encapçalarien el rànquing. Va ser construït poc abans de les Olimpiades de Barcelona, amb la finalitat d'oferir als atletes una zona d'esbarjo separada de la ciutat durant la competició. Des d'aleshores, el complex ha seguit existint fins a dia d'avui. Tota àrea nocturna es procliu als incidents, però la quantitat de problemes quadrat al de Barcelona s'hi acumulen incomptables violacions, agressions i bregues. En el present vídeo recordarem alguns casos paradigmàtics a tall d'exemple. Dinou anys d'edat tenia Carlos Javier Robledo quan va perdre la vida. Ja era ben entrada la matinada, quan ell i els seus amics van decidir agafar el cotxe i tornar cap a casa. En arribar, Carlos Javier es va trobar una jaqueta al sostre del cotxe. Al costat hi havia un grup de joves i els hi va preguntar si potser fora seva, motiu pel qual i de forma instantània, Robledo va rebre una tormenta de patades i cops de puny. L'informe de l'autòpsia va establir politraumatisme craneal, amb 46 hematomes per tot el cos. De les 7 persones implicades en la pallissa mortal, el jutge va determinar que l'instigador i executor de la pallissa la va cometre Valentín Moreno. Al moment del crim li faltaven 2 hores per la majoria d'edat. Exacte cronològic, el beneficiant ser jutjat per la llei del menor. La gratuïtat i alta violència de l'incident van crear una certa commoció a Barcelona, sobretot a la barriada de la Verneda, on aquests joves ja eren coneguts per violentar el jovent de la zona. Exhaurint els 8 anys de condemna, li arriba la llibertat. A les acaballes d'aquell any 2009 es disputà al barri de Sant Martí un partit de futbol de segona catalana, Club Rosario Central, que s'enfrontava a l'equip Bada B, aquest últim inscrit a la federació amb fitxes falsificades. Entre els integrants hi trobava Valentín Moreno, que es trobava acabant el règim semiobert de presó. A prou feines es van disputar 25 minuts de partit, entrades salvatges a cada minut i amenaces de mort contínues van motivar l'àrbitre a suspendre el partit. Els germans Moreno i 5 jugadors més van enganxar els jugadors de l'equip rival al túnel de vestuaris. Linxament monumental, 7 jugadors de Rosario Central, reportant lesions com desprendiment d'una orella, 4 fractures nasals greus, talls severs i policontusions. Al cap de 2 mesos es va celebrar el judici. En aquesta ocasió, els acusats no van gaudir de bona sort jurídica. De forma inèdita, el jutjat d'instrucció va incloure l'agravant de racisme arrel de la informació aportada pels testimonis protegits, que van assegurar el jutge haver estat amenaçats de morts i insultats, a part de robatori forçat de càmeres de vídeo. L'aparició d'alguna arma blanca i nombrosos objectes contundents van motivar el jutge a aplicar una pena severa. Central. Poco después, el árbitro suspende el partido y en los vestuarios se inicia una pelea multitudinaria. Partidos de tercera regional. Hay palos siempre, siempre. Todo el que haya jugado fútbol lo sabe. No, yo no escupía a nadie ni insulté a nadie. Simplemente le pegué una patada de fútbol, son cosas de fútbol. Hay algunos que somos hombres y otros que son nenazas. Y usted no sabía lo que pasaba ni... No, no, claro que sabía lo que pasaba, hombre, yo ciego no estoy. Y yo sabía que había una pelea, pero como usted comprenderá, yo en ese momento, ¿me deja acabar, por favor? Tengo una mujer y una hija y ya he pagado demasiado como para meterme en más problemas. Del Sant Adrianenc barri de la Mina van sortir els germans agressors, un junt de blocs insalubres donant sortir un ampli nombre de criminals multireincidents. La ja de per si conflictiva zona abasteix de droga en l'actualitat a resultes de la macroredada del juliol passat al Raval. També del barri de la Mina era el criminal que veiem en pantalla. Les càmeres d'un dels locals d'oci del Port Olímpic enregistren com en poca traça l'acusat tracta de substreure el telèfon mòbil d'una noia. L'individu és convidat a sortir del local, instant que punxa el treballador de seguretat a la panxa, fet que desafortunadament la noia no va poder captar degut a la corpulència del porter, encaixant una segona punyalada mortal a la sala del cor. Tot just va poder fer unes passes per morir dessagnada als lavabos del local. El mateix mortífer any 2019, un ciutadà xinès va ser subjectat per 4 individus d'ètnia russa, que va ser durament colpejat sense pausa durant 3 minuts. A conseqüència de l'hemorràgia cerebral severa, moria a l'acte. Aquest fet no és ni molt menys aïllat, ja que a les acaballes del 2018 es van reportar 9 agressions amb arma blanca contra ciutadans xinesos en una sola nit. Però, sens dubte, de totes les misèries ocorregudes al Port Olímpic de Barcelona va ser l'assassinat d'un jove d'ètnia gitana, incident perpetrat per personatges de la Mina. Aquest fet va victimitzar molts clans gitanos d'altres poblacions i davant l'imminència d'un atac salvatge amb armes de foc, els agressors i les seves famílies van fer un autèntic èxode fugint de la barriada. Tant se me'n fot que l'alcaldessa Colau i la Guàrdia Urbana s'acusin i estirin bocs mútuament. El Port Olímpic és un indret maleït i desprovist de vigilància policial. Com a futur alcaldable, aquesta és la meva proposta per la zona.